programa de la línia del temps. Avui anem a parlar sobre l'edat contemporània, en especial sobre l'organització política de l'estat espanyol. Començarem parlant de la Constitució. La Constitució és la llei més important d'Espanya, però què pensen els espanyols sobre la Constitució? Què és la Constitució? Jo pense que és la llei bàsica sobre la que es generen altres lleis. Què defineix la Constitució? Defineix els drets i llibertats dels ciutadans i els poders i institucions de l'organització política. Què estableix la Constitució? Pues la Constitució estableix que Espanya és un estat democràtic. Quan va ser aprovada la Constitució? La Constitució va ser aprovada pels espanyols l'any 1978. En la Constitució es recull els drets i els deures dels espanyols, l'organització política de l'estat espanyol i l'organització territorial d'Espanya. Ara anem a parlar dels drets i els deures dels espanyols. Tots els espanyols som iguals davant la llei i no podem ser discriminats. Els drets fonamentals estan protegits pel defensor del poble. En la Constitució es recull l'organització d'Espanya, que estableix la monarquia parlamentària. És la forma política de l'estat espanyol. Monarquia vol dir que el cap de l'estat és el rei. Jo sóc el rei. Regne, però no govern. I parlamentària, que el poder resideix en el Parlament o Corts Generals. Nosaltres creem normes i prenem decisions. Per tant, és el Parlament i no el rei qui dirigeix la política espanyola. Els poders de l'Estat. Per organitzar el funcionament polític d'Espanya, l'Estat exerceix tres poders: legislatiu, executiu i judicial. El poder legislatiu, que s'encarrega d'elaborar les lleis, l'exerceixen les Corts Generals, que estan formades pel Congrés dels Diputats i el Senat. El poder executiu, que s'encarrega de governar, establir i aplicar les lleis, l'exerceix el govern, que està format per presidents i els ministres. I per últim, el poder judicial, que s'encarrega de jutjar si es complixen les lleis. S'exerceix en els jutjats i tribunals i l'apliquen els jutges i magistrats. La Constitució estableix que el territori d'Espanya es troba organitzat en 17 comunitats i 2 ciutats autònomes, com per exemple Extremadura, el País Basc, les Illes Balears o la Comunitat Valenciana. El meu nombre és Rosalía i vengo de Santiago de Compostela. Hola, soc la Marifé i vinc de Barcelona. Izena Gorka da, eta Bilbokoa naiz. Hola, me llamo Cristina y vengo de la Roca de la Sierra, Badajoz. Bon dia, em diuen Patricia i soc de València. Ara vaig a parlar de l'organització territorial d'Espanya, que es troba dividida en diferents comunitats autònomes. Totes les comunitats tenen un estatut d'autonomia, que és la seva llei bàsica. En l'estatut s'especifica el territori de cada comunitat. Cada comunitat està formada per una província o diverses i aquestes per diferents municipis. Les institucions. Totes les comunitats tenen assemblea legislativa que s'encarrega d'elaborar les lleis, un govern autonòmic que dirigeix la política de la comunitat i un tribunal superior de justícia. Les competències autonòmiques són els assumptes sobre els quals la comunitat pot legislar o governar. Bé, espero que us hagi agradat el programa d'avui de la línia del temps. Així que, fins al pròxim programa. Adeu!